I parlant de periodisme, no hi ha ningú millor per parlar d'aquesta aposta com el nostre jefe supremo, el pare ideador de Radio Terra, l'irrepetible, l'inconfusible Xavi Milian. Aviam, Xavi, com se't va acudir aquesta extravagant idea de muntar una ràdio de català? Abans que res, gràcies per la presentació i gràcies per la sintonia, jo també us estimo molt a Valtitós. Doncs bé, com dèieu, Radio Terra va néixer ara fa 3 anys, no sé si em sentiu. Sí, provant, un, dos, tres. Sí? Ara sí, no? Perfecte. Doncs això que dèiem, ara fa 3 anys, doncs mos vam ajuntar un seguit de persones i com que el casal d'Espartaferro és molt gran i teníem allí una sala buida, doncs vam dir, ostres, que podríem fer aquí, no? I veient una mica doncs, aquesta mancança de mitjans de comunicació popular que tenim a Ràdio dels Països Catalans i especialment la manca de mitjans propis que tenim de Països Catalans, perquè malauradament doncs, sembla que els francesos i els espanyols se'n van sortir prou bé i es van dividir en diferents territoris i ens volen tenir doncs, desconnectats uns dels altres, van creure oportú d'impulsar un projecte periodístic d'àmbit de Països Catalans i com que podia ser d'altra manera doncs, el canal d'Espartaferro, un projecte que partís des de la base, des del voluntariat, i així doncs, és com va néixer Radio Terra, com ja dèieu al començament, doncs, a partir de l'aportació i el suport de moltíssima gent, de més de 300 persones ara als Països Catalans que creien com nosaltres doncs, que feia falta una ràdio d'aquest tipus. I com es fa la pràctica? Amb exemples? Un mitjà de comunicació que englobi tot el país. Doncs en primer lloc el que vam fer, i sempre expliquem quan hem de parlar del projecte, és que vam intentar trobar, i ens en vam sortir al cap de 3 mesos, de trobar una persona a cada comarca dels Països Catalans que creiés igual que nosaltres que feia falta doncs, un projecte d'aquestes característiques. Per aconseguir aquest repte, vam dir, doncs, si hem trobat gent de totes les comarques que vol parlar, hem de veure si hi ha gent que també et vol escoltar, no? I a partir d'aquest procés de micromecenatge ens vam donar compte doncs, de que sí. Llavors, com bé us toca patir cada dia, ens costa molt poder fer una ràdio de Països Catalans, perquè, com bé dèiem, doncs, el marc informatiu està totalment fragmentat i, per tant, doncs, cada dia ens toca llegir digitals, ens toca llegir diaris, escrit en francès, en castellà, en català, en diversos idiomes, i de tot aquest trencador que és mediàtic que tenim, doncs, intentar fer un pou comú per tal de poder explicar doncs, a la gent de València o a la gent d'Alacant que passa a Girona o a Lleida i poder explicar doncs, a la gent de Palma o a la gent de Ciutadella que està passant a Fraga o que està passant a Tortosa. Per tant, és un sobreesforç perquè això suposa doncs, molta feina, com bé sabeu, però creiem doncs, que és important doncs, trencar aquestes fronteres administratives, però sobretot aquestes fronteres mentals que porten molts anys i molts segles imposant-nos i recobrir doncs, i reobrir doncs, aquest espai de comunicació natural entre tots i totes les catalanes. I de fet sempre ens expliquen no, una mica que l'única cosa que tenim en comú és la llengua i la cultura, però moltes vegades ens hem adonat que hi ha temes que passen de Salses de Guardamar i de Fraga Maó. Sí, precisament aquest és la voluntat. No? Aquest estiu, per exemple, veiem les protestes contra el turisme massiu i a Radio Terra, en acabar el curs, no? Parlàvem de que les mateixes accions que s'estaven fent a Barcelona doncs, també estaven succeint a Palma, estaven succeint a València, estaven succeint a Gandia, estaven succeint a la Costa Brava. Doncs és una forma de veure que no sols compartim una llengua i una cultura, sinó que compartim moltes problemàtiques, doncs el turisme, l'atur, els preus de l'habitatge, els drets socials, etc. etc. I d'aquesta forma també, fent d'altaveu d'aquella gent que a cada poble i a cada comarca doncs, està treballant en els mateixos temes, doncs ficant-los en comú a través de la Radio Terra, no? Que crec que també és una qüestió important a destacar de la Radio Terra, que és aquest fer de lligam entre la gent que des del seu poble, des del seu barri, des de la seva ciutat, doncs està treballant amb la mateixa cosa que una persona que està a centenars de quilòmetres més aquí. I per què tota aquesta gent que avui ens escolta i els que després ens escoltaran per internet haurien de creure en aquest tipus de periodisme que defensem nosaltres, que és un periodisme social, popular i compromès? Doncs, malauradament, cada dia crec que quan veiem a la televisió els informatius, escoltem el cotxe els informatius de la ràdio, s'evidencia la necessitat de construir aquest tipus de projectes. No? Ho veiem ara aquestes darreres setmanes entorn a tot el tema del procés independentista aquí al Principat,
o ho veiem també malauradament doncs, a banda dels atemptats que hi va haver a Cambrils i a Barcelona ara fa unes setmanes, on fins i tot davant d'un tema doncs, tan cru i tan dur, els mitjans de comunicació doncs, no opten a explotar tot allò per l'únic objectiu doncs, a treure un rèdit econòmic i de captar el màxim de l'atenció. Molt cop doncs, no tenen espai en les radiofórmules o en les televisions, per exemple doncs, a Ràdio Terra parlàvem de la situació que viu la gent que està reclosa en presons, amb l'Arnau ho vam fer durant tot aquest curs, o també parlàvem de les problemàtiques del col·lectiu doncs, de lesbianes, gais, bisexuals, intersexuals. Segurament són temes que no apareixen en els mitjans de comunicació i que sense tindre projectes com Ràdio Terra i molts altres doncs, no se'n podria parlar i quedarien doncs, en l'oblit. No? Moltíssimes gràcies, Javi. Doncs gràcies a tots i totes valtros i Albert i Marta, doncs, desitjar-vos molts encerts i molta sort, perquè a més ara venen unes setmanes i uns mesos moguts i doncs tots i totes tenen ganes de sentir-vos cada dia a Ràdio Terra.